homenatge als defensors de les llibertats i constitucions de Catalunya. Gràcies per ser avui aquí. Donem inici amb la mostra que ens faran els membres del Regiment de la Ciutat i Miquelets de Girona, Regiment de Sant Narcís, de com eren els exèrcits de Catalunya de l'Estat català d'entre 1713 i 1714. Comprovaran que els uniformes, armament, equipament estaven entre els millors dels exèrcits d'aquell moment. També ho eren el seu entrenament i les seves tàctiques. Just abans de l'ofrena floral als defensors de les Constitucions i Llibertats de Catalunya ens dirigiran unes paraules. A les 12 es realitzarà l'ofrena, acompanyant els membres del Memorial 1714 que des de fa 17 anys s'encarreguen de renovar-la cada diumenge i de mantenir encès el desig de les nostres llibertats. Després de l'ofrena es faran uns parlaments i clourem l'acte cantant tots junts el nostre himne nacional, els Segadors. Gràcies. Perquè qualsevol nació necessitava tenir un país, un exèrcit normal, amb el seu regiment d'infanteria, de cavalleria i d'artilleria. I Catalunya va formar un petit exèrcit d'aquestes característiques que va estar lluitant fins al final. La major part de les seves unitats, de fet, van morir a l'interior de Barcelona perquè també estaven aquí en el setge i el 6 de setembre van acabar de formar en aquell temps. Recreem el regiment de Sant Narcís i el regiment de la ciutat de Barcelona. El regiment de Barcelona és un dels més antics, és un que es va crear en 1705 juntament amb només un altre regiment, llavors seria el que formaria. El regiment de Sant Narcís, doncs, aquests consellers que estan aquí i el banderer que porten la casaca amb el color de fons blava i les gires de color blanc, els regiments d'aquella època, la majoria de regiments de Catalunya portaven com a color distintiu general de la infanteria el color blau, porten ells. I la gira, que és el color que veieu a la màniga i a la solapa, era el que distingia a cada regiment d'un altre. A diferència d'això, el regiment de Barcelona és l'únic que tenia un color completament diferent, que com veieu és de fons vermell i amb el color distintiu aquest groc daurat. Això, la impressió que té és molt senzilla. Són els colors del casal de Barcelona, els que actualment són les quatre barres. Per què? Perquè el regiment de la ciutat, una presentació, dirigia, i avui el que portem és la bandera de Sant Jordi. La bandera de Sant Jordi, en aquella època, era la bandera nacional de Catalunya. Posteriorment, que la bandera nacional ha esdevingut les quatre barres, com he dit abans, eren originalment les del casal de Barcelona. Però en aquell temps, si una bandera nacional tenia Catalunya, era la bandera de Sant Jordi, mostri-la, sisplau, que és de fet comú a altres països com per exemple Anglaterra, que també tenen la bandera de Sant Jordi com la seva nacional. Ja es pot tornar a formació. Ara ens dirigirà unes paraules al regiment de la ciutat i seguidament el memorial del 1714 ens llegirà un poema de Salvador Papasseit. Gràcies. Bon dia. Totes les nacions tenen llocs de memòria perquè volen recordar. Es recorden els herois, de vegades herois anònims. El fossar de les Moreres és un dels llocs en el qual es van enterrar els defensors de Barcelona en el setge de 1714. No en sabem el nom. Eren soldats i ciutadans que van morir per defensar els drets i llibertats del Principat de Catalunya. Les nacions s'han de recordar i hem de dignificar el record d'aquells que simbolitzen els punts culminants de la seva història, de la seva identitat. La ciutat de Barcelona, atenent la càrrega per la mateixa històrica dels catalans, va aixecar aquest monument que tenim aquí i el va dotar d'un PBT, a una flama eterna. Quan una nació ha sofert un gran conflicte, en el que ha delmat una gran part dels seus ciutadans, erigeix una tomba al soldat desconegut i encén una flama que simbolitza la prevenció de la nació malgrat els estralls de la guerra i la sembra d'amor que ha provocat. No sabem si els monuments i tombes al soldat desconegut són per recordar
els horrors de la guerra, per reconèixer el sacrifici de tants en el combat o per enaltir la nació després d'una gran tribulació. És possible que el Fossar de les Moreres incorpori les tres característiques. Catalunya vol recordar els horrors de la guerra de successió. Vol recordar el sacrifici de tants en el setge de 1714. I vol recordar que encara existeix després de 300 anys, malgrat la guerra, els morts i la derrota. Nosaltres, recreadors, humilment, hem de complir i complim amb el nostre dret vers els caiguts de 1714 i assumim la part que ens pertoca en la dignificació del seu record al Fossar de les Moreres. Gràcies. Els personatges són com som, són com són, però no sempre ens els fan conèixer com són. Aquest és el cas d'en Salvat Papasseny. Hi ha hagut generacions que han passat per la universitat i no han sabut que en Salvat Papasseny era independentista. En Jordi Bilbeny, quan era a la universitat, es va adonar d'això i llavors va estudiar el Salvat independentista i va fer un llibre que se'n diu L'independentisme d'en Salvat Papasseny. I aquí amb aquest poema n'és una mostra. El va escriure l'any 21 amb motiu de la creació de l'Estat Lliure d'Irlanda. I ell ho aplica aquí i diu: guerra la guerra, fem-nos soldats, serà la terra pels catalans. Gent de Castella, deixeu-nos pas, feu-vos enrere la host vilana. La mar és nostra, la branca ufana quan l'estol passa. La malvestat s'és feta xorca si som triomfants. Serà la terra pels catalans. Duem estrella i penó barrat, guerra la guerra. L'ardit es bat per una engruna dolça de pau. Si perd l'engruna, vol llibertat. Serà la terra pels catalans. Gent castellana, la llau no us val. En el tríptic que us hem repartit hi trobareu dades importants del significat d'aquest acte i de contacte de Vibrant. Volem ser-vos útils en aquest moment que vivim. Començarà els parlaments el senyor Jordi Miravet, president del Memorial 1714, que ens acull avui. Bon dia. Un dia com avui convé recordar la figura del general Moragues. Enguany se celebraran 300 de la seva mort, el 27 de març. I enguany moltes entitats celebraran, commemoraran aquest fet. Només dir que el general Moragues va néixer a la Plana de Vic, es va formar a l'escola militar que hi havia, important escola militar que hi havia aquí a l'estació de França, va lluitar la guerra dels 9 anys a l'Empordà i després va lluitar la guerra de successió i va morir d'una manera heroica. Recordar el soldat català avui també és concretar la figura del general Moragues. Gràcies. Permeteu-me que avui faci unes reflexions a l'entorn de l'exèrcit i dels soldats. Sempre m'ha admirat aquella voluntat de l'antiga Roma que reclamava que les legions s'havien de mantenir a les fronteres. Quan les legions van fer la seva estada a Roma, Roma va caure. D'aquesta reflexió és que l'objectiu de pau i d'independència d'una societat s'assoleix propiciant virtuts militars i no el militarisme. Al segle XI, el príncep Nansbue, un dels primers usatges de Barcelona, ja establia com s'havia d'organitzar la defensa del territori català i de les seves institucions. I, de forma constant, els catalans, fins al segle XVIII, van anar adaptant les lleis per assolir aquests objectius i defugir, així, el risc d'utilitzar l'exèrcit contra la pròpia societat. Si saltem al segle XIII, Sicília, que vol la nostra llei, reclama la nostra força i una branca del casal de Barcelona passa a regnar l'illa.
Més tard, la companyia catalana d'Orient és cridada a Constantinople perquè se sent dèbil davant dels turcs. Els catalans els defensen i vencen la invasió. Un cop allunyat el perill, l'emperador Andròdic II, fruit de la seva pròpia debilitat, mata a traïció els caps militars de la companyia catalana. Aquests successos seran el principi de la desaparició de Bizanci. La lliçó que en traiem d'aquests dos darrers passatges històrics ens diu que un exèrcit no pot apuntalar una societat dèbil. Més aviat, la fortalesa de la societat és la que pot generar un exèrcit propi o aliat prou fort per defensar-se. En el seu moment, em va corprendre la lectura d'un poema nacional argentí, Martín Fierro. El seu protagonista, un home productiu, lliure, feliç, amb hisenda i família, es transforma i es converteix en un ésser esmaperdut, sense família, empobrit, envilit. En definitiva, un ésser abjecte, com a conseqüència d'haver estat incorporat per la força a l'exèrcit del seu país i veure's implicat en una guerra que no comprèn i en la que alguns en fan el seu negoci. Què cal dir de la guerra del 36 al 39, del que crec que fins ara s'han fet anàlisis parcials i, en conseqüència, les seves conclusions també ho han estat? Fins que no l'analitzem en paràmetres catalans, com un conflicte nacional entre Catalunya i Espanya, present als dos costats contendents, no tindrem bona part del sentit d'aquesta guerra i el seu desenvolupament i el seu desenllaç. Més a prop nostre, fa uns anys s'assabentaren que un exèrcit de les Nacions Unides va deixar abandonada la població desarmada de Srebrenica, a la que tenien l'obligació de protegir-la en mans dels seus enemics armats que els van massacrar. Sabien aquells comandaments, aquells soldats, quina era la responsabilitat d'un exèrcit d'interposició en una zona de conflicte? Ningú els va obligar a fer-se militars, eren soldats. Decididament, penso que han de destinar aquest nom sagrat a una altra mena de persones. Acceptar la milícia implica acceptar un capteniment, un codi d'honor, que si no es segueix, degrada la persona que té el compromís central de defensar la societat i la responsabilitat de portar i utilitzar armes si cal per assolir-lo. Implica també que la societat valori i accepti la milícia perquè la sap part de si mateixa i sotmesa a la seva llei. En el camí d'esdevenir novament un país independent, estem convençuts que sabrem trobar, després de 300 anys i a través de les nostres lleis, el fràgil equilibri en un món tan complex com l'actual, que hi ha entre la pau com a bé suprem i la preparació per al conflicte que, malauradament, la realitat ens imposa. Gràcies. Ara ens dirigirà unes paraules en Jordi Peña Roja, de Vibrant, fotògraf incansable del nostre país, escriptor en la nostra llengua i divulgador de la nostra personalitat nacional. Bon dia. Quan l'exèrcit castellà assetja Barcelona amb la intenció de destruir la Primera República Catalana, es lliura la important batalla de Montjuïc. El resultat de la jornada és l'esclatant victòria catalana del 26 de gener de 1641. Per memòria històrica, es considera el 26 de gener data escaient per honorar el record del soldat català i de tots els defensors de les Constitucions i Llibertats de Catalunya. Ara esmentaré tres d'aquests defensors de les nostres llibertats participants en el més recent conflicte bèl·lic adreçat contra Catalunya: la guerra iniciada el 1936 pel feixisme espanyol. Primer, Josep Pané, un pagès, milicià del PUM i cap de centúria de George Orwell al front d'Aragó, membre fundador de la Unió de Pagesos. Després, Joan Sales, llicenciat en dret i graduat a l'Escola de Guerra, ascendit fins a comandant d'infanteria. Escriptor i editor, és autor d'Incerta Glòria, potser la millor novel·la sobre aquella guerra. El tercer, Moisès Brogui, cirurgià, agregat a les Brigades Internacionals, on impulsa els quiròfans mòbils.
creador del primer servei hospitalari d'urgències de 24 hores a Catalunya i membre fundador de l'Associació Internacional de Metges per a la Prevenció de la Guerra Nuclear, entitat guardonada amb el Premi Nobel de la Pau de 1985. Que cap d'aquestes persones hagi mort en combat és important. Tradicionalment, els supervivents acostumen a rebre menys honors que els caiguts en combat. Però la reconstrucció del país després d'una guerra és cosa que pertoca als que han sobreviscut. Josep Pané, Joan Sales, Moisès Brogui són tres persones d'entre milers d'homes i dones que, enfrontats a la tragèdia, després d'una experiència bèl·lica no desitjada però acceptada amb responsabilitat, han triat emprendre una difícil, llarga i digna trajectòria personal que ha influït perquè Catalunya hagi superat els efectes d'un altre intent de no rear-la i siguem avui un país decidit a disparar vots per aconseguir l'estat independent que necessitem. Bon dia. Bé, finalment, el darrer Parlament ens el farà vibrant en la veu del seu president, Salvador Bonada. Llibertat i responsabilitat. És compromís. És respecte. És un acord entre persones lliures per construir una comunitat lliure, on cadascú és responsable dels seus actes. Els segles que Catalunya té un estat funciona amb aquestes ferides. I sobre aquestes ferides vertebra, de manera que fins al sobirà ha d'acatar i complir unes lleis que s'acorden en corts i que a tots obliguen. Lleis de pacte i al servei de la nació, les Constitucions de Catalunya. Durant segles, aquest sistema polític es referma i evoluciona cap a la modernitat. Avui honorem tots els catalans que ho hem fet possible, des de la llunyana Declaració Unilateral d'Independència del Comte Borrell II, l'any 985, fins avui. L'ensopegada de 1714 és greu, però no definitiva. L'11 de setembre, Barcelona capitula, però no es rendeix. I la lluita continua, primer amb les armes, després amb altres estratègies. Malgrat l'espoli fiscal, la imposició de lleis i administracions forasteres, la censura ideològica, l'ocupació militar i policial i l'intent continuat de norrear la llengua durant tres segles, Catalunya és. El desenvolupament econòmic, cultural i social, adaptat a la marxa del món, ens permet seguir en la modernitat, tot mantenint el caràcter nacional. Es diu, i fins i tot es canta, que qui oblida els orígens perd la identitat. Per això, a Vibrant ens agrada la història, perquè ens interessa el futur. Imaginem aquest país, aquesta nació de nou estat. Imaginem-ho i fem-ho realitat. Ara i a l'estil dels nostres temps, exercim decididament la nostra llibertat plena i aconseguim el nostre estat disparant vots. Siguem dignes de Catalunya. Fem-ho i construïm una feliç victòria el proper 27 de setembre. Gràcies.